El 1 de maig és conegut per ser el Dia del Treballador i, per tant, festiu, però en la Llosa de Ranes té un significat més religiós, perquè és eixe dia i no un altre quan es celebra la Romeria Santana, una tradició que segueix any rere any amb cada vegada més adeptes. Jo vinc ja 21 anys i que són 22, que serà potser en l'any 93-94. I el senyor Batiste, que és aquest home que va faltar farà un parell d'anys, és el que sempre hem estat en ell. I ens va dir de vindre i al començarem a vindre Ramon Oliver i jo i estem així tot el temps, venint seguit. Jo soc d'Alzira i porto una haca així tots els anys, o 2 haques, enguany ne porto una. Sempre aneu en la Santa? Sí, sempre anem en el Santana, sempre anem en Santana. Uns genets sols marxen després de la benedicció del retor i després és el moment dels carros, uns modestos i altres més distingits, amb reates molt nombroses. El so dels cascavells inunda la pujada i en darrera posició el carro que porta la imatge de la Santana, la Mare de Maria, adornada amb palmes i flors. Enguany l'alcalde de la Llosa de Ranes ha convidat als alcaldes de Moixent i de Barxeta, al conseller d'Hisenda i al director general de l'IBAG, Marco Sánchez. Tots ells han aconseguit arribar al cim, però cal confessar que no sense esforç. Sols que la gent veja conforme està la pujada de l'ermita de Santana, plena de gent jove, gent major, tots fent un gran esforç, sobretot en aquesta última pujada, però un gran èxit de participació, sense cap incident i el més important, la gent disfrutant de la nostra romeria Santana, del nostre paratge, de la nostra ermita. Jo crec que grandíssim èxit. Per mi és un plaer haver vingut així a Llosa de Ranes com a conseller d'Hisenda de la Generalitat Valenciana. Nevarís em porta molt bé, em pareix un grandíssim alcalde i tota la seva equip i corporació són gent molt agradadosa, molt treballadora i m'ho va comentar, de vindre el dia 1 de maig a la romeria de Santana i no ho vas dubtar, ha estat així, ha estat disfrutant. Jo crec que aquest tipus de festes o d'events són molt importants quan participa la gent i jo he notat aquesta alegria, que la gent ho viu, és una qüestió esportiva, religiosa, és una qüestió social i en definitiva ha estat molt bé d'ambient, de cavalls, de carruatges, l'ambient ha sigut molt distendit, la gent estava molt contenta i damunt han aconseguit pujar fins al final, no sense esforç, i vull que això no dona gust vindre a aquest tipus de romeries perquè el dones compte de lo rica, lo diversa, lo plural i lo bonica que és la comunitat valenciana i en aquest cas Llosa de Ranes, i en aquest sentit ha disfrutat com un més d'esta romeria. La confraternitat entre els romers, el bon oratge, la música, els balls tradicionals i l'ambient festiu són claus de l'èxit d'esta peregrinació recuperada en l'any 1986 i que es pot fer a peu, a cavall o en carro.